Bé, ara sí, eh? Quina sala, fa molt de goig aquesta sala, eh? Tota plena, amb tots vosaltres aquí, acompanyant-nos avui. Primer faig les salutacions, molt honorable senyor Quim Torra, benvingut aquí a la Casa de la Cultura. Il·lustríssim senyor Pau Ricomà, alcalde de la ciutat. Excel·lentíssim i reverendíssim senyor Joan Planelles, benvingut també a arquebisbe d'aquí, de Tarragona, benvingut a casa nostra. Senyor Zacarías Amar, president d'Òmnium Cultural, benvingut. Senyora Rosa Maria Codines, inspectora. Ara he mirat quin càrrec tenia aquí, però com que és tantes coses aquesta dona, t'ho has de mirar a veure què és ara, eh? Inspectora d'Educació i expresidenta d'Òmnium. Expresidenta d'Òmnium. El senyor Martí i Carrasco, net i els nets, eh? Crec que hi sou uns quants nets, oi que sí? Quants sou? 8 nets, eh? Tenim aquí. El senyor Jordi Miró, no sé si no ha vingut. I el senyor Lluís Duran, autor del llibre. També benvinguts als alcaldes, als regidors que sou a la sala. Ho dic en plural per no deixar-me en cap, que sé que sou uns quants. Altres autoritats, amics i amigues, benvinguts i benvingudes totes aquí als Serveis Territorials de Cultura. Avui és un plaer, és un honor acollir aquesta presentació de llibre que organitza el Món Cultural del Tarragonès, Manuel Carrasco i Formiguera, Pensament i Acció, amb aquest subtítol tan extraordinari, per una Catalunya lliure i socialment justa. Què millor que presentar un llibre amb aquest subtítol aquí a la Casa de la Cultura. És el que, no, és pel que treballem, el que desitgem i el que volem, una Catalunya lliure i socialment justa. Per tant, aquest subtítol ens encoratja a tots a continuar amb la nostra tasca, la nostra feina del dia a dia, sempre amb aquest horitzó al davant. És per això que agraeixo a Òmnium que ens hagi demanat, no?, d'acollir aquesta presentació i així ho fem amb aquesta sala tan fantàstica, un dia de pluja i de fred. Per tant, també us agraïm molt a totes i a tots que hàgiu vingut. Jo us dono la benvinguda, anar donant paraules i anem fent, doncs, créixer l'acte i anem endavant. En primer lloc, parlarà el senyor Zacarías Amar, president d'Òmnium Cultural del Tarragonès. Sí. Se sent bé, no? Molt bé. Moltes gràcies, Lourdes Malgrat, directora dels Serveis Territorials de Cultura, i moltes gràcies per les facilitats donades un cop més i com sempre per portar a terme aquesta presentació a la sala d'actes del teu departament. Sigueu benvinguts, amics i amigues que ens acompanyeu en aquest acte. Moltes gràcies, molt honorable senyor Quim Torra, expresident de la Generalitat. Moltes gràcies, estimada amiga i companya de tantes lluites i anterior presidenta d'Òmnium, del Tarragonès, la senyora Maria Codines. Gràcies també al senyor Manel Martí i Carrasco, net de Manuel Carrasco i Formiguera. S'ha de dir que avui he tingut una sorpresa especial. La seva dona, la Clara Urbinell, és la germana d'una gran amiga meva i companya de feina. I ens hem conegut, eh? És a dir, Catalunya és petita, però és rica al mateix temps. Doncs molt benvinguts, família de Manuel Martí Carrasco i Formiguera, acompanyar en aquest cas, és a dir, per diferents nets, com ja s'ha citat. Moltes gràcies d'una manera especial, Lluís Duran, membre de la Junta Nacional d'Òmnium Cultural, per haver volgut presentar aquest llibre a Tarragona de la mà d'Òmnium Cultural del Tarragonès. Ens acompanyen avui, a més d'altres alcaldes, l'il·lustríssim alcalde de Tarragona, el senyor Pau Ricomà, i amic d'Òmnium Cultural, el regidor Manuel Castaño, l'excel·lentíssima i reverendíssima activista de Tarragona, com ja s'ha dit, el senyor Joan Planelles, així com doncs, en principi estava previst, no sé si ha vingut finalment, i és president de l'Unió Catalana Jordi Miró. Vull començar aquestes paraules de benvinguda posant en valor la participació en aquest acte de representants del món cultural, civil, polític i eclesiàstic, convocats
entorn de Manuel Carrasco Formiguera, que fa honor, que fa honor a la seva figura. Un home, com diu el títol del llibre, de pensament i d'acció política, però també un home profundament creient, lluitador infatigable en favor de les llibertats de Catalunya i de la llibertat religiosa. Membre del Partit Acció Catalana, del qual va participar en la seva fundació, i fundador del setmanari polític satíric L'Estevet, Manuel Carrasco i Formiguera va ser un home d'una voluntat nacionalista, insubornable i combativa, igualment crítica, amb la monarquia borbònica i la dictadura del general Primo. Igualment crític, deia, tant amb la dictadura del general Primo de Rivera com amb el catalanisme conservador de la Lliga Regionalista. Signant el 1930 en nom d'Acció Catalana, va ser signant del Pacte de Sant Sebastià, que representava la voluntat de totes les forces republicanes de l'estat espanyol de posar fi a la monarquia borbònica. Carrasco i Formiguera va ser un ferm defensor de la prorrogació íntegra de l'Estatut de Núria, que havia estat aprovat en plebiscit referendari pel poble català el 1931 pel 99% dels votants, el qual l'Estatut definia Catalunya com un estat dins la República Espanyola i donava l'opció a una possible futura autodeterminació, malgrat que, malauradament, l'any 1932, tot just després de l'intent fallit de cop d'estat del general Sanjurjo, l'Estatut va ser aprovat per les Corts espanyoles amb fortes retallades. Estem parlant d'uns fets de fa més de 90 anys, que desgraciadament l'any 2010 es van tornar a repetir. En aquest darrer cas, amb una retallada de l'Estatut de Miravet del 2005, no només per les Corts espanyoles, que ja havien passat convenientment el ribot, sinó que tot i haver estat aprovat en referèndum pel poble català, pel Parlament espanyol i pel Parlament de Catalunya, el Tribunal Constitucional espanyol, amb diversos membres morts o amb el mandat caducat i la renovació del qual havia estat frenada sistemàticament pel Partit Popular, varen declarar inconstitucionals 14 articles, van reinterpretar 27 més i van declarar sense eficàcia jurídica el terme de nació per a referir-se a Catalunya. La història un cop més es repeteix, donant fe del caràcter profundament anticatalà de l'estat espanyol, sigui quina sigui la seva forma d'estat, monarquia, república o dictadura. Per això, a Òmnium Cultural sabem de sempre i proclamem des de la Declaració de Santa Coloma a l'any 2012 que no podrem ser catalans sense tenir un estat propi, un estat que ens empari. I ho sabem ara com ho sabia el 1931 Manuel Carrasco i Formiguera, quan deia: Catalunya ha de constituir-se en estat independent que amb tota llibertat pugui portar endavant les aliances i confederacions que cregui convenient. El 4 de març de 1938, Carrasco i Formiguera va ser fusillat després de ser condemnat a mort en un judici sumaríssim el 28 d'agost de 1937, acusat, la paraula ens sonarà, de rebel·lió, cínicament, per aquells que es van rebel·lar contra la legalitat de la República Espanyola. Malgrat el nacionalcatolicisme del qual feia gala el Movimiento, de res va servir la intervenció de la Santa Seu perquè el greu pecat, el seu gran pecat, de Carrasco i Formiguera, no va ser tant el seu republicanisme com el fet d'haver-se mantingut sempre fidel als seus ideals d'alliberament nacional. Però la seva mort no va ser endavades. El seu testimoniatge de vida ha estat recollit pels catalans, d'això donen fe els nombrosos carrers, monuments i referències arreu de Catalunya que ens ho recorden. I perquè tenim l'obligació d'aprendre del passat per ajudar a construir un futur de llibertat, a Òmnium Cultural del Tarragonès i a tota la seva junta, la qual tinc l'honor de presidir, ens enorgulleix especialment l'organització d'aquest any. Moltíssimes gràcies a totes les persones que ho han fet possible i moltíssimes gràcies a tots vostès per acompanyar-nos. Senyor Manuel Martí Carrasco, net del senyor Manuel Carrasco i Formiguera.
Moltes gràcies. Bona tarda. Una salutació a les persones que em posen la taula i a les autoritats que ens acompanyen. No repeteixo els noms, però no sé repetir-ho. Però una salutació i un agraïment per la seva presència i per l'organització d'aquest acte. I gràcies, amic Zacarías, per les sentides paraules que has dit, aquest llibre que has fet, la permanència del seu pensament i del seu record, com que es tenia el que s'ha mencionat, i l'adhesió d'Òmnium en aquest acte i la seva actitud. Moltes gràcies. Benvolguts amics tots. Em dirigeixo a vosaltres, en efecte, com a net de Manuel Carrasco i Formiguera, un dels 43 texts que té l'avi, i en nom de la nostra nombrosa família. I us dic benvolguts amics perquè la vostra presència en aquest acte és una prova de l'estima que manifesteu a la persona, a l'avi i el que representa, us agraeixo ben sincerament. No em correspon a mi ara comentar el contingut ni l'interès del llibre, això ho faran altres ponents, però sí que vull explicar-vos l'origen del llibre i donar alguns merescuts agraïments. Pel que fa a l'origen del llibre, indicar-vos que en el pròleg del llibret El cristià Carrasco i Formiguera del pare Hilari Raguer, editat per publicacions de la Badia de Montserrat l'any 1989, el bisbe Joan Carrera, que va ser bisbe auxiliar de la ciutat de Barcelona, en aquella època, l'any 89, escrivia: així com dels grans escriptors en coneixem el pensament i sovint n'ignorem la biografia detallada, amb homes com Carrasco ens passa el contrari. Tothom coneix els fets cabdals, en el nostre cas sobretot el testimoni suprem de la seva immolació, però només molt sumàriament hom en sabia explicar el pensament que guia la seva vida. Això comporta el perill d'empobrir el contingut del seu missatge, capaç de portar al nostre treball de cada dia no solament l'estímul del seu exemple, sinó idees, dades, suggeriments, experiència i interpel·lació. I assenyalava: si un dia el pare Raguer ens oferís aplegats en un volum els textos essencials de Carrasco i Formiguera, coronaria la tasca tan important que ja hem pres en presentar-nos-ho per dins. En aquest mateix sentit, i en aquest llibret, entre altres textos, que es reprodueix la conferència del pare Hilari Raguer de l'abril del 1988 a Lleida sobre la doctrina nacionalista de l'avi. En aquella ocasió, el pare Hilari Raguer deia: la trajectòria política rectilínia de Carrasco i les seves preses de posició davant els problemes que afecten el país no són pas reaccions viscerals i reflexives, sinó que responen a un pensament profund i coherent, avalat, això sí, amb una generositat total fins a la mort. Valdria la pena de recopilar i editar conjuntament els principals textos i documents bastant nombrosos en els quals ell, Carrasco, va formular el seu pensament i estudiar-lo sistemàticament. Varen ser aquestes dues proposicions que, per completar les biografies i publicacions aparegudes fins ara, gràcies al mateix pare Hilari Raguer, a Josep Benet, a l'Eduard Cardona i a Josep Maria Figueres, les que em varen impulsar a demanar a Lluís Duran, doctor en Història Contemporània i especialista en la història del catalanisme social i polític, que atengués aquestes propostes i desenvolupés el que ja havia començat a estudiar i presentat en un article titulat El pensament nacionalista de Manuel Carrasco i Formiguera, un cristià demòcrata per la República Catalana, que va aparèixer el febrer del 2014 en el butlletí de la Societat Catalana d'Estudis Històrics, filial de l'Institut d'Estudis Catalans. Afortunadament, en Lluís va acceptar la petició i, després d'una feinada ingent remenant premsa, el temps i altres fonts, durant més de 10 anys, avui tenim aquest extens i rigorós estudi de més de 700 pàgines que contribueix, com demanava el bisbe Carrera, a coronar els estudis anteriors i que complau molt a la família, que ara els nets, identificats en primer lloc amb l'àvia, que sempre va encoratjar l'avi a persistir en els seus ideals, i també seguint els passos dels nostres pares,
que ens van transmetre la memòria, maldem per mantenir viu el record de la seva vida exemplar. Gràcies als historiadors abans mencionats, i ara gràcies a en Lluís Duran, hem conegut millor l'avi com a polític cristià, catalanista radical, demòcrata sincer, republicà convençut, defensor d'una política social avançada i compromès permanentment amb el país i disposat als màxims sacrificis. Però gràcies a la família, els nets, hem après que era un home bo, valent, honrat, pare amorós i enamorat follament de la família i del país. La seva personalitat ens ha modelat i ens empeny en el desig de ser fidels al seu llegat. Amb aquesta finalitat, donem suport, sempre que se'ns demani podem, a totes aquelles iniciatives dedicades a la seva persona i obra. I recentment hem estrenat una pàgina web amb el seu nom, on presentem la seva figura i informem de les accions que s'organitzen a la seva memòria i que us convido a consultar. Ara, en l'apartat d'agraïments, segona part de la meva intervenció, a més de les persones que han organitzat aquest acte i que el presideixen i que ja he mencionat, en nom de la família he de dirigir-me en primer lloc especialment a l'autor del llibre, el doctor i amic Lluís Duran, que no solament va respondre de seguida a la proposta, sinó que ha mantingut tossudament el seu esforç d'investigació i redacció del llibre, com he dit, durant més de 10 anys, amb un resultat que valorem com a molt important per les noves aportacions que hi trobem per profunditzar en el coneixement del pensament i l'obra de l'avi. Com senyala el president Torra en el pròleg del llibre, només els que es dediquen a aquesta feina saben l'esforç i les hores que exigeix fer un llibre del rigor i l'extensió del que avui presentem. Gràcies també, Lluís, per cedir a l'arxiu familiar tota la nombrosa documentació que has reunit en aquests anys i que són el fonament del teu profund estudi. Sens dubte, aquesta documentació enriqueix notablement el fons documental de l'arxiu Carrasco i Formiguera i podrà ser consultat en endavant per aquells qui estiguin interessats. Gràcies, en segon lloc, al president Quim Torra, que ens acompanya, que també sense pensar-s'ho un minut ens va respondre afirmativament a la petició d'escriure el pròleg. Amb les seves evocacions ens emociona i amb les seves consideracions ens estimula a endinsar-nos en la lectura forçosament lenta del llibre. Gràcies també, president, per tenir permanentment l'avi present en el vostre record i com a referent de la vostra actuació. Com ell, sempre heu demostrat estar al servei de Catalunya i la seva llibertat, sense renunciar a sacrificis personals i disposat, si cal, a acceptar les injustes incomprensions d'alguns. Us podríeu ben bé fer vostres aquelles paraules que ell, en una ocasió, va dir a ser regidor de la ciutat de Barcelona. Tal vegada, per ser tan sincer, no serveixi per la gestió d'un càrrec polític tal com se n'ha retret, dient-me que visc fora de la realitat. Això és possible, i fins i tot ho accepto, perquè la realitat està plena de claudicacions. Gràcies també a Edicions Viena, del grup Enciclopèdia Catalana, que va acollir favorablement la proposta de l'edició, especialment el seu director, Enric Viladot, que avui no ens ha pogut acompanyar, però que amb el seu entusiasme i professionalitat ha contribuït decididament a resoldre totes les necessitats i a fer possible, en molt poc temps, que el llibre faci el vaig que avui fa. Gràcies als membres de la comissió que aquest últim temps van constituir per donar l'impuls definitiu al projecte. Sempre disposats a reunir-se i a suggerir millores i solucions, han fet possible també l'aparició del llibre. Gràcies, Marta, Albert i Toni, pel vostre generós suport des de l'inici. Gràcies, Xavier, per obrir-nos en portes. I gràcies, Marc, pel teu persistent treball. Finalment, gràcies a tots els que han contribuït amb les seves aportacions a complir els costos del projecte, a les institucions que apareixen en el llibre i a les que, per voluntat pròpia, no hi consta. Així com a les nombroses persones que van respondre també generosament a la nostra crida. El seu ajut ha estat del tot decisiu i demostra un cop més
que tot és possible quan hi ha una voluntat decidida i un esforç col·lectiu. Per acabar, dir-vos, contestant a l'autor que s'ho pregunta en la introducció del llibre, que en aquest treball, on qui parla, i aquesta és la novetat, no és l'autor, sinó que qui parla és el propi Carrasco, d'una forma apassionada, crítica, persistent i fidel a les seves conviccions, creiem que en Lluís ha complert amb èxit l'encàrrec que se li va demanar, que se li va fer, i que contribueix a donar compliment a aquelles dues proposicions del bisbe Carrera i del nostre mai prou estimat Hilari Raguer, a què feia referència a l'inici, i que amb la seva lectura podrem, com ells demanaven, conèixer més i millor la figura de l'avi, no solament en els fets cabdals de la seva vida, sinó també en el pensament que el guia, i que, sens dubte, per la seva vigència encara avui, ens pot ajudar a guiar la nostra. Gràcies, doncs, a tots per la vostra presència i per la vostra atenció. Moltes gràcies. A continuació, la senyora Rosa Maria Colines farà la presentació del llibre. Molt bé, bona tarda. S'agraeix moltíssim perquè aquest dia tan rúfol ser tots aquí, això és de gratitud, començar per aquí. Gràcies, molt honorable president de la Generalitat, d'haver volgut estar aquí amb nosaltres, un agraïment profund, gràcies. El bon amic Lluís Duran, gràcies també. Molt bé, els serveis territorials de cultura, Lourdes, les portes sempre obertes, autoritats totes aquí, tampoc no reiteraré els noms que ja s'han dit, gràcies per ser-hi, regidors, regidores, presidenta d'Òmnium de la Conca de Barberà, que té mèrit d'haver vingut fins aquí, moltes gràcies, i també amics i amigues tots aquí coneguts de temps. Bé, em pertoca doncs fer aquesta presentació. I potser alguna cosa es repeteix, però si més no, val? Bé, jo els diré que em sento molt honorada per la confiança que m'ha donat el bon amic i doctor Lluís Duran per tal de fer la presentació del seu llibre Manuel Carrasco i Formiguera, Pensament i Acció. Quan m'ho va proposar, em va sorprendre, atès que, malgrat ser historiadora amb titulació, no he desenvolupat mai aquesta tasca acadèmica. Ell va insistir i, com que sabia que estava a prop del personatge per un interès personal meu, em va dir, a Lluís, m'agradaria que ho fessis. Per tant, en Lluís, t'ho reitero, moltes gràcies per la confiança. Bé, en Lluís Duran és nascut a Barcelona, va presentar la seva tesi doctoral, com s'ha dit, de llicenciatura al nacionalisme radical català entre la monarquia i la república. I el 1995 es va doctorar amb la tesi Catalanisme i societat civil, l'Associació Protectora d'Ensenyança Catalana, del 1930 al 1936. Sempre, els seus treballs de recerca se centren en els processos cívics i culturals del catalanisme. De les seves publicacions destaco, hi ha moltes, però voldria destacar Enric Prat de la Riba, Pensar i construir una Catalunya per al futur, Breu història del catalanisme, dos volums, Intel·ligència i caràcter, Palestra i la formació dels joves 1928-1939, Palestra, una organització nacional de la joventut catalana, va ser una proposta associativa original del seu temps, val? I l'ha treballat, l'ha estudiat i l'ha analitzat molt bé. I després un que m'encanta, que ho sap, que es diu Pàtria i Escola. Aquest, eh? El 1902, ho sabeu, naixia l'Associació Protectora de l'Ensenyança Catalana, que a partir del 1918 doncs assoleix un creixement imparable que arriba, malgrat els entrebancs que comporta la dictadura de Primo de Rivera, fins a l'adveniment de la Guerra Civil, i ell ho estudia. A través d'aquestes obres tan rellevants, tan importants, podem dir que és un gran historiador del catalanisme polític i social del nostre país. Amb totes les seves publicacions, amb tots els seus estudis, amb tots els seus articles, la seva aportació
a la història en lletres majúscules ha estat i continua sent de màxima importància. Rigor, serietat i, sobretot, molt important, passió per fer arribar les seves investigacions i anàlisi a les persones que volen ser coneixedores d'on som ara mateix i per què som aquí. Som perquè molts altres ens han precedit en la lluita per poder esdevenir un dia un poble lliure. Amb en Lluís, doncs, ens uneix l'estima per Catalunya, Lluís, la nostra pàtria, per la nostra escola, Lluís, i per la llengua. La llengua, sense llengua no som res. He tingut la gran sort de coincidir amb ell a la Junta d'Òmnium Nacional. Durant aquests temps hem establert moltes complicitats i hem compartit l'anàlisi de la realitat actual de la nostra nació a través de tasques i reflexions a l'entorn de la situació de la llengua i del país, i que no deixa de ser les línies bàsiques d'una entitat tan gran i important com ho és Òmnium Cultural. Hem compartit, sobretot, el principi que ens mou, que és que sense la llengua no tenim país. I també la lluita per una pedagogia catalana i en català. I sempre diem que no hem de defallir i hem de seguir treballant des de tots els àmbits i des de tots els fronts possibles. I els vull dir també que el fet de presentar aquest llibre de la figura de Manuel Carrasco i Formiguera és un petit secret, però els hi explicaré. M'aboca a la meva mare i els explicaré el per què. El meu avi parlava a casa amb les seves filles de la persona d'en Carrasco i la mare em va traspassar aquest interès. Es va comprar el llibre de l'Hilari Raguer i la va emocionar molt la seva trajectòria humana i política i aquell final tan tràgic. Sempre esmentava que la seva filla petita, la Rosa Maria, ni el va conèixer i que en el moment del seu afusellament portava a la butxaca la sabateta d'aquesta filla seva. La mare sempre deia, sempre ens ho deia, que era un catalanista bo, que era honest i que actuava fidel a les seves idees, que li va tocar viure en uns moments convulsos, uns moments molt difícils, com ella diu, que li van robar la seva joventut. Després, en saber que en Josep Benet, que ho sabeu, era de Cervera, de la comarca propera a la meva, de la Segarra, que va ser el senador més votat a Catalunya, va publicar aquella llista de llibres, que un dels quals diu Manuel Carrasco i Formiguera, afusellat. Aquest llibre també va entrar a la nostra biblioteca. Per tant, quan encara poca gent en parlava, a casa ja coneixíem la vàlua de Manuel Carrasco i Formiguera. I el consideràvem un dels més grans, un gran patriota del nostre país. Així doncs, en Lluís s'ha enfrontat a aquest treball gegant del pensament i l'acció de Manuel Carrasco i Formiguera. Tenim a les nostres mans, i Catalunya té, a partir de la publicació d'aquest llibre, en el seu patrimoni, una obra completa, magna i ingent del que suposa la grandesa del personatge. En Lluís li han calgut, ja s'ha dit, 10 anys d'estudi, 10 anys de cerca investigadora, de consulta amb un munt de documents, d'hores i hores de treball que coronen estudis anteriors. Una gran recerca. Ha fet una obra extraordinària. Al llarg de tot el llibre, hom s'adona quan el llegeix que Lluís Duran, com s'ha dit també, ha volgut donar tota la veu a Manuel Carrasco i Formiguera. Faltava tot això per comprovar d'on sortia aquesta persona important i alhora incòmoda. Simone Weil diu que és molt difícil fer conèixer Carrasco per ser idealista independentista, ja que en aquell moment ningú en parlava. Sí,
Era un home incòmode, aleshores, i ho va ser força temps després. El 1939, ja ho sabeu, comença el nostre genocidi cultural, amb paraules que anomena Josep Benet. I de mica en mica es va fent forta, molt lentament, la figura d'en Carrasco. Amb tot, en Lluís, en aquest llibre, ha posat a la llum aquest pensament i aquesta acció de Manuel Carrasco i Formiguera, ja que amb ell sí que es compleix això que ara us diré, que són els fets i les actituds allò que justifiquen les idees. Fets i actituds. Catalunya ja disposava, com s'ha dit també, de biografies molt ben acurades i molt ben fetes, les d'Eduard Cardona, Josep Maria Figueres, Hilari Raguer i del Josep Benet, però no teníem res sobre l'anàlisi, sobre el seu pensament i sobre la seva acció política. I doncs és precisament aquest motiu, el fet de no haver-hi estudis a l'entorn del seu pensament i trajectòria política, que es disposa a fer aquest treball gegantí, 800 pàgines, i és a través d'elles que ens vol explicar el fons, el més fons, el seu pensament i la seva acció. Quan hom s'enfronta a la lectura del llibre i ressegueix la seva biografia política, es pot dir que amb Carrasco i Formiguera els fets que va dur a terme i les actituds per enfrontar-se a situacions supercomplicades i difícils han justificat les seves idees. Sabeu què? Igualet cara. Molt igualet. S'hi constata que la seva personalitat gira entorn de 6 eixos. Catalanista, lluitador per la llengua catalana, republicà original, demòcrata, lluitador per la sobirania catalana, independentista, home de dret i catòlic amb catolicisme social. Però, per damunt de tot, Carrasco és un home íntegre. Aquesta característica seva ho engloba tot. Encara que, davant segons quines situacions que li toca viure, li comporti també trencar-ho tot. Aquesta afirmació es fa evident i es justifica pels compromisos que adquireix al llarg de la seva dedicació política. Catalanista, la pàtria dels catalans és Catalunya, lema constant i permanent. Afirmació nacional constant, un concepte que a ell li marca tota la seva trajectòria i que és indubtable, d'indubtable ressonància del pensament d'Enric Prat de la Riba. Carrasco actua com a dinamitzador del moviment catalanista, però no li dona un matís elitista ni acadèmic. I Carrasco hi afegeix, sobretot, sempre, amb la voluntat dels ciutadans i la consciència en la configuració de la nació. Per tant, principi democràtic de voluntat popular. Té la llengua clara, claríssima, lluita constant per la llengua catalana. Ja quan entra com a l'Ajuntament de Barcelona, el primer acte que fa és anar amb un homenatge que es fa a l'Ateneu Empordanès que fan a Víctor Català. Fa una gran defensa del dret català. S'obre una campanya en la qual es comencen a rebre adhesions d'arreu del país a un manifest en el qual s'hi valorava el dret com a element configurador i la defensa del Codi Civil Català. Deia, pel nostre dret, per Catalunya. Així doncs, com a primera activitat consistorial, va ajudar i molt a estructurar aquesta activitat de denúncia a favor del dret català. Presenta una proposició sobre la normalització de l'ús del català a l'administració municipal. I, conseqüent com era, decideixen, dins de la seva família, això la família potser ens ho podria confirmar del tot, no?, que a partir d'aquest moment en raonaran en català. El que era fill de pare de castellano parlant, i el qual ja aquest pare havia mort quan ell era infant, amb una família que havia emprat sempre el castellà per influència del seu pare, i en la qual, tot d'un plegat, els germans, per iniciativa seva,
decideixen tots enraonar en català. El juliol del 1920, des de les pàgines de la Veu de Catalunya, es fa una campanya pels rètols en llengua catalana en l'àmbit comercial i industrial. Carrasco ho amplia a altres camps i fa petició a les Corts de l'oficialitat del català i de l'establiment de l'ensenyament del català en escoles municipals. I constaven doncs, la Baixeres, la Farigola, Milà i Fontanal, Ramon Llull, Pere Vila, etc. Per tant, la tasca de catalanització a la vida municipal és constant durant el seu mandat de 2 anys i mig. A l'Ajuntament es concreta en el requisit de conèixer el català per a 4 places que es convoquen de mecanògraf. Es dona d'alta com a soci de l'entitat difusora de l'ús del català arreu dels Països Catalans, Nostra Parla. Es treballa a partir d'aquí de catalanitzar la vida municipal, de tirar endavant amb la retolació de les plaques dels carrers, defensa de l'ús de la llengua catalana en motiu de visites a l'Ajuntament, com la que va passar d'un membre de la Cambra de Representació de Puerto Rico. Parlava en llengua nacional en atenció a aquest senyor, senyor Coll. Aleshores, Carrasco replica, parli com vulgui, però no té cap necessitat de menysprear la llengua catalana. Una frase a ressaltar de Carrasco i que resumeix molt bé la seva postura. Diu, la nostra catalanitat és un fervor del nostre cor. Tots els germans que tenim, els nostres companys de lluita, són adversaris, no enemics. Carrasco té 3 càrrecs públics durant la seva vida. Regidor de l'Ajuntament de Barcelona i el 15 de gener del 31 és nomenat conseller de Sanitat, Beneficència i Higiene de la Generalitat de Catalunya. I el 28 de juny de l'any 31, diputat a Corts Espanyoles per Girona. Així doncs, com a polític a escala local, quan esdevé regidor de l'Ajuntament de Barcelona, es preocupa de tot cor per la ciutat. Primer aquí, diu, primer a casa. Fomenta el catalanisme popular, lluita perquè Barcelona sigui molt rellevant i sigui, esdevingui una ciutat moderna i disposi del Prat com un bon aeroport. Historiador i analista nacional de Catalunya i també estatal. Ressaltarem la gran feinada que fa en el Pacte de Sant Sebastià. Carrasco va ser protagonista principal d'aquell pacte. Allí s'hi concreta la caiguda de la monarquia i fa una demanda del reconeixement d'autogovern per a Catalunya. Amb el Pacte de Sant Sebastià, Carrasco passa a ser un polític de primer nivell, conegut per tothom a l'estat espanyol i consolida el seu reconeixement Catalunya endins, més enllà del patriota que havia estat recentment represaliat. Ell pensa en l'autodeterminació de Catalunya. Avui l'autodeterminació està acceptada com a concepte. Als anys 30 no era així. Persona agosarada i més avançada del que és corrent de l'època per usar aquest tema. Deia, i cito, els nostres aliats són la sinceritat, el respecte de les realitats, l'amor a la veritat, el pregon desig d'arribar a una solució conciliatòria. Desitgem que aquestes siguin armes suficients per lluitar contra l'esperit de persecució i d'intolerància i contra els procediments de desassimilació forçada. Ho reivindica, centrat especialment en la recerca de l'entesa, en la bona voluntat i en el que avui en diríem, en paraules de l'autor, transparència, claretat i confiança mútua. Carrasco és un regidor vigilat per l'exèrcit i per les forces de seguretat espanyoles. Mantenia un paper crític cap a l'estament militar. Vol marcar una línia d'actuació catalanista conseqüent i això, com sempre, li passa factura. És un polític honest. Diu el mateix aquí, a Catalunya, que allà, a l'Estat. Té dimensió internacional. Està al cas de les coses que passen. Al costat d'Irlanda, per exemple. I conseqüent, com era, està a favor de l'alliberament de tots els pobles. Diu, nacions en lluita semblants a la que ells proposaven a favor d'Irlanda
i no han volgut deixar d'aprofitar l'ocasió per manifestar que aquí hi havia nacionalitats que veurien amb simpatia que la nació irlandesa assolís la victòria en la secular lluita que està sostenint en pro de la seva llibertat, la seva independència. Com a cristià, considera que la doctrina social de l'Església ha de ser la punta de llança per ajudar els que més ho necessiten. Per tant, catòlic republicà basat en la justícia social. Defensa, per damunt de tot, la dignitat de la persona. Defensa dels drets dels catòlics. Un cop més, s'emmiralla amb Enric Prat de la Riba, polític amb profundes conviccions cristianes. Carrasco fa ostentació sovint de la seva fe catòlica, però encara més del seu caràcter de patriota. El seu coratge es veu molt bé a les Corts Espanyoles, quan els seus amics l'acusen per part dels progressistes i li tiren encara que està a prop de l'Església. Ell, en veritat, el que defensa és un estat laic. Segons ens diu Lluís Duran, Carrasco i els homes d'Unió Democràtica quedaran al bell mig d'aquest conflicte, catòlics no sectaris, col·laboradors amb tothom, lleials a un poble que vol la república i llibertat per Catalunya. Com titula Francesc Canosa en el seu llibre sobre els homes d'Unió Democràtica, es trobaran entre el sabre, militars, i la bomba, revolucionaris radicals. Gran home de dret. El fet de ser home de dret ajuda, i molt, a tota la seva actuació al Pacte de Sant Sebastià. El seu llibre, El Pacte de Sant Sebastià, escriu en voluntat de notari per informar a tota la ciutadania de Catalunya del que havia passat allà. Considera l'evolució del dret un element de progrés de les nacions, ja que no és només el seu cicle vital el que enmarca el desenvolupament, sinó que, com deia Enric Prat de la Riba, recolza que en les normes jurídiques que representen l'avenç característic de la civilització en el seu triomf contra el salvatgisme. Considera que els nous instruments i l'evolució del dret han de permetre obrir el cor i veure si podem lligar-nos tal com som, sense alteracions del nostre esperit, sense bifurcacions monstruoses de la nostra ànima. Segons Carrasco, per a Catalunya, amb la possible caiguda de la monarquia, s'obre una nova etapa i unes noves possibilitats per resoldre el que ell diu el plet català i posa, però, una consideració bàsica. En Lluís ens ho reprodueix del llibre d'en Carrasco del Pacte de Sant Sebastià. Diu: que ningú no s'espanti, doncs, si volem dir que, com sempre, que cal entendre el problema de Catalunya com un problema nacional, com un problema estatal, i que aquest problema es pot resoldre únicament a base del principi d'autodeterminació, o sigui, que han de ser els catalans, amb llur voluntat lliure dels definidors de l'esdevenidor de Catalunya. I deia que fins que no resolgui el plet català no estarien segures la república i la pàtria espanyoles. Veritat, Lluís? Aquesta situació transitòria no és cap fi. Diu que cal el principi dinàmic, que amb el creixement de la catalanitat per un procés de consciència nacional assoleixi la sobirania plena. Diu: quan sapiguem tots que som catalans, sabrem que Catalunya és una nació que ha d'aspirar a la llibertat que per dret li pertoca. I quan els catalans, en la seva majoria, vulguin de debò la llibertat de Catalunya, Catalunya serà lliure. I quan en Francesc Macià proclama la República Catalana, Carrasco li fa precisions jurídiques molt encertades. I encara estem aquí, volent aspirar a la llibertat de Catalunya. Podem dir, doncs, un cop fet aquesta lectura del llibre, que el pensament i l'acció de Manuel Carrasco i Formiguera va íntimament lligat
amb el polític catalanista de cor i de fets, cristià i republicà, i una figura històrica que va ser present en els grans esdeveniments de Catalunya entre el 1930 i 1936. Durant aquest temps va lluitar per crear una línia política que fos alternativa a la Lliga. És un polític de prestigi, amb molt de prestigi. El president Francesc Macià li dona plena confiança i se l'estima. En el pacte de Sant Sebastià, el 17 d'agost del 1930, va voler, com ja he fet esment abans, posar les bases per a una entesa republicana, ja que va tenir una aportació decisiva en la reunió de totes les forces republicanes i antimonàrquiques espanyoles. I va treballar fermament perquè entre Catalunya i l'Estat espanyol es reconegués l'autodeterminació de Catalunya. També va ser un dels principals suports en el projecte de l'Estatut de Núria del 32 i, fidel als seus principis, es va quedar sol al Congrés defensant íntegrament aquell text que s'havia votat a Catalunya. Sempre va voler oferir una alternativa des del nacionalisme radical al republicanisme i un cristianisme compromès amb els canvis socials, circumscrit en una situació complexa per raó del seu compromís religiós i el compromís amb el seu país que el porta a defensar, a final de tot, la independència. Amic de nacionalistes bascos, insistir que aquest procés s'havia de fer des d'unes condicions específiques del progrés cultural i econòmic, període previ d'autonomia i pau civil interior. Carrasco és empresonat dues vegades i acaba al mateix lloc, al penal de Burgos. La primera, durant la dictadura de Primo de Rivera, per la causa d'una publicació de dibuixos de quan treballava, que aquí ho ha esmentat el president de la Unió, a la revista satírica L'Estevet. Però el Carrasco que ens trobem dramàtic és el Carrasco de la guerra. Molts varen marxar. Carrasco no se'n va anar. Havia de defensar l'Església i la República. I finalment és amenaçat i perseguit. Un altre cop entre el sabre i la bomba. Després del cop d'estat d'una part de l'exèrcit, al març del 1937, torna a ser empresonat i el 28 d'agost del 37 a Burgos se li fa el Consell de Guerra. El seu comportament fou digne, fou coratjós, serè davant del tribunal. En la seva persona, més que un home, el que es jutjarà és el catalanisme. Davant del Consell de Guerra hi posa coratge i molta integritat. Lluís Companys agafa part d'aquest coratge en el seu Consell de Guerra. Va ser assassinat bastants mesos després de ser detingut. Molt fort, dirigent catòlic, assassinat per un moviment rebel que es vantava de ser una croada catòlica. La guerra, ho sabem, va ser un desastre. La van provocar els militars que es van sollevar contra el règim legítim de la Segona República. Cap partit no ha demanat mai perdó. El partit que surt de la Guerra Civil de manera més pura és Unió Democràtica de Catalunya. Va tenir una actitud durant la guerra admirable i varen ser els primers que varen lluitar contra la dictadura. Quan tornen, molts exiliats es fan d'Unió Democràtica. Com molt bé va dir el doctor senyor Josep Maria Soler i Sabater a Barcelona a la presentació d'aquest mateix llibre, va dir: a la trajectòria d'Unió Democràtica no ens hem de fer cas d'aquests quatre frívols darrers. La part final de la seva història no val la pena. Molta poca ètica i moral dels seus dirigents. I encara cal demanar perdó i reconèixer humilment per què no hem sabut ser. Gran estudi extraordinari del bon amic doctor Lluís Duran. Jo, mentre l'anava llegint aquesta obra,
no podia deixar de fer paral·lelismes a la situació que ens toca viure ara. No hem avançat tant. Som, potser, allà on érem. Les mateixes lluites, ja que encara maldem per recuperar tutti pleni la llengua. Lluitem pels mateixos anhels de llibertat de Catalunya, per la seva independència. Patim la mateixa repressió. I per acabar, no puc deixar de dir i agrair a l'amic doctor Lluís Duran per haver fet aquesta gran obra, aquesta gran aportació a la historiografia de Catalunya, posant llum a una persona única com a patriota i defensor de les llibertats de Catalunya i del qual, en molts països en els quals ens hi volem emmirallar, esdevindria un referent important com a poble. I acabaré amb les darreres paraules de Carrasco abans de ser fusellat a Burgos, aquell fatídic 9 de juliol de 1938. Acabava de complir 48 anys. Visca Catalunya lliure. Moltes gràcies. I ara donem la paraula al senyor Quim Torra, 131è president de la Generalitat de Catalunya. Molt bona tarda a tothom, autoritats, companys de taula, família Carrasco i Formiguera, amigues i amics. Després d'aquesta intervenció de la Rosa Maria i de la cabina d'en Lluís Duran, comprendran que intentar explicar-los res de llibres seria sobrer i he pensat en foc o potser pel que a tu et va representar la figura de Manuel Carrasco i Formiguera. I ara venia al cap de que potser va ser el mateix dia que la mare de la Rosa Maria doncs, comprava el llibre del pare Hilari Raguer i jo entrava també a la llibreria Ona, a les hores de la Gran Via, i el comprava. Ho dic perquè aquest, per mi, ha estat un dels llibres més importants per a la meva formació política. El recomano sempre, el Divendres de Passió, d'Hilari Raguer, que cal complementar amb la biografia de Josep Benet sobre companys afusellat, i ara pas acabar-se de comprar els altres 4 llibres de Josep Benet sobre els altres afusellats, perquè precisament Benet el que volia demostrar, i ho va fer, a fe de Déu, doncs, que el franquisme va patir una repressió plural contra tot el que significava el catalanisme, des de Joan Peiró, per posar un extrem, a Manuel Carrasco i Formiguera, passant per Domènec Latorre, Lluís Companys o Carles Rahola, aquests 5 llibres que, de 5 catalanistes de pensaments molt diferents però que demostraven el mateix. No? En el llibre del pare Hilari Raguer és impossible no emocionar-se llegir-lo. No conec a ningú que no ho hagi patit. No només és Carrasco, com sabeu, per la seva trajectòria i en plena revolució del 36 es veu amenaçat per la FAI i ha de sortir, se li busca un destí al País Basc, que a més ell era molt amic dels bascos del Partit Nacionalista Basc, on se sentia com a casa, no només quan aconsegueixen atrapar, capturar Carrasco i Formiguera, capturen a tota la seva família, perquè Carrasco havia marxat a fer aquesta missió diplomàtica amb tota la seva família, i durant uns mesos també la dona de Carrasco i Formiguera i la Zamà amb els seus fills són a la presó, amb unes presons diferents, s'han de comunicar. És un drama absolutament increïble de pensar, no? I quan a més resulta que efectivament, com deies molt bé la Rosa Maria, estem parlant d'un patriota, d'un independentista català, però d'un catòlic que ha posat sempre la defensa de la religió i la defensa, ell havia estudiat els jesuïtes, doncs dels jesuïtes, com també un dels seus principis bàsics d'actuació. No? Això potser, si em permeteu, és el que a mi me'l fa especialment atractiu, aquestes figures que estan sempre caminant doncs, al tall de la navalla entre concepcions doncs, molt diferents. No? Perseguit pels feixistes,
però alhora perseguits pels anarquistes de la FAI, perseguit doncs, pels que no consideraven en aquell moment doncs, que la religió catòlica tingués cap mena de llibertat, i ell defensant-la. Tot això acaba desembocant doncs, amb el seu segon empresonament a Burgos i amb el seu afusellament i aquelles últimes hores tan emocionants que passa a ell i que a vegades mirem amb el seu net, encara ens falta trobar, i ens han trobat coses, heu aconseguit trobar moltes coses, us felicito a tota la família, però encara falta trobar el testament polític de Carrasco i Formiguera, i escriure una carta a la família i un testament polític que entrega el director de la presó de Burgos perquè ho faci arribar a la família, i aquestes cartes no van arribar mai a la família. Algun dia esperem que pugui sortir. No? Carrasco és un home, també s'ha dit, de línia recta. És a dir, ell sobre aquests pilars no, que construeix de democràcia, d'independència de Catalunya i de defensa i del seu cristianisme, no es mou d'aquí. Es mou d'aquí, passi el que passi. I per tant, són els tres eixos a través dels quals ell va avançant. I si ha de canviar de partit, canvia de partit. I si l'expulsen, l'expulsen. Però ell defensa sempre aquestes tres grans idees. No? Sabeu que és advocat, comença naturalment la Lliga Regionalista aleshores, com pràcticament tot el catalanisme que comença amb la Lliga, i s'ha esmentat la influència que té per de la Lliga en el seu pensament, comença a ser regidor justament amb la Lliga, però amb la Lliga s'adona que no en té prou i com fa una part molt important de tota la intel·lectualitat catalana, des de Pompeu Fabra a Antonio Ruiz i Virgili, que sempre que vinc aquí doncs passo per davant de la seva casa, que estava aquí davant de l'antic Ajuntament de Ruiz i Virgili. Durant molts anys Ruiz i Virgili, tot i que el veiem més com un home d'Esquerra Republicana, va ser molts anys un militant d'Acció Catalana, juntament amb en Carrasco i Formiguera, en Carles Pi Sunyer o en Pompeu Fabra, per posar-vos una mica la idea d'un partit molt desconegut, en el que ha sigut la lluita de partits polítics de Catalunya, però molt, molt, molt important per la seva rellevància. En qualsevol cas, aquest partit, que es presentarà a les eleccions del 12 d'abril del 31, fracassa estrepitosament i, com sabeu, qui s'endú el triomf, un triomf gloriós, és Francesc Macià, que dos dies després proclamarà la República Catalana. I què fa Macià? En aquells moments d'aquella República Catalana dels tres dies, cada vegada ens ha durat una mica menys tot això, però a la República del 14 al 17 d'abril del 31, què fa Macià? Confiar en la gent que sap que no li fallaran i que té una trajectòria que l'avalen. I per tant, a qui nomena ministre d'aquella República Catalana? A Carrasco i Formiguera. A qui encarrega que vagi a negociar a Madrid? A Carrasco i Formiguera. I per tant, Carrasco ve el dia 17 d'abril amb els ministres espanyols, negocien i probablement dels errors que es cometen, però en aquell moment segurament no era inevitable, doncs aquella República Catalana va passar a ser la Generalitat de Catalunya, com sabeu molt bé. I en el primer govern de la Generalitat de Catalunya, Carrasco, que no és del partit de Macià, és conseller també. Ho dic perquè em sembla molt rellevant i es veu la influència està en el roell de l'ou del moment polític. I Carrasco té en aquests moments 40 anys. O sigui, amb 41 ja ha sigut ministre d'una república, conseller de la Generalitat i està a punt de ser diputat al Parlament Espanyol. I aquí arriba un altre gran moment. Com a diputat per Girona, se'n va al Parlament Espanyol, s'ha de negociar l'Estatut, i aquí també és un altre home que a mi m'agrada moltíssim en aquest moment, perquè de tots els representants de la minoria catalana, la minoria d'Esquerra Republicana, d'Acció Catalana, no sé què tal qual, és l'únic que diu, escolti, si el poble de Catalunya ha referendat un estatut, aquest estatut no es toca. I bueno, abans s'havien tirat els feixistes a sobre per catalanista, i ara són els seus companys catalanistes que se li tiren a sobre per dir, home, no siguis tan radical, seguim, que tot això no se'n vagi aigua avall, no? I diu, no, perquè el que ha votat Catalunya s'ha de respectar. I a mi em sembla molt, molt rellevant, fins al punt que és expulsat de la minoria catalana, del grup d'aleshores al Congrés, també per les seves posicions de defensa de les ordres religioses, en concret dels jesuïtes i de la religió. No per un pensament, diguem, d'un règim catolicista, no, al contrari.
confessional. No, no, ell és partidari d'una república laica, evidentment, però de la llibertat religiosa també, no? I com sabeu, la República Espanyola va comportar doncs, també el tancament de moltes ordres religioses. En aquest sentit també hi ha una altra figura tarragonina excepcional, que aquestes figures al fil de la navalla que dic jo, que és el cardenal Vidal de Roquer, lògicament, no? Que també és un personatge que, com sabeu, acaba morint a l'exili, i jo vaig tenir l'ocasió, com sabeu, de visitar la seva última llar a Suïssa, a Friburg, exacte, on encara recordava el cardenal Barraquer. I ho dic perquè, a més, aquestes figures que es mantindrà fidel als seus compromisos i, per tant, no pot acceptar el règim franquista i, molt menys, que hi hagi una creuada catòlica que li doni sostén. És l'únic bisbe que no signa la carta d'adhesió que totes les forces espanyoles fan al general Franco, i Franco no li va perdonar mai i no li va permetre tornar tampoc mai. No? En aquesta línia recta, quan Carrasco és expulsat de la minoria catalana del Congrés de Diputats, que té 42 anys, entra una mica en un llim polític, però troba el seu partit, que és Unió Democràtica, un partit que ja s'havia constituït abans, però que ell el representarà com ningú més. No? Però és una generació esplèndida, aquesta de la Unió Democràtica d'aleshores, per la pluralitat del catalanisme. No? I no només ens hem de fixar en Carrasco i Formiguera, ens hem de fixar en Pau Romeva, Maurici Serraïma, o Trias i Peig, el Josep Maria Trias i Peig, que després de l'exili salvarà no sé quants compatriotes dels camps de concentració francesos. I jo justament, i permeteu-me també seguint aquesta vocació personal, a part d'aquest moment, jo clar, políticament, després d'uns anys treballant no sé què tal, fora, arribo a Suïssa, arribo aquí, i uns companys que aleshores estaven a l'oposició democràtica del matí, doncs em van començar a dir, escolta, per què no estudies una mica el Carrasco i Formiguera i tal? I jo vaig arribar a la conclusió que la Unió Democràtica de Duran Lleida, no pensava dir, a veure, però què està passant aquí? Vull dir, si el senyor Carrasco i Formiguera i aquella Unió Democràtica defensaven el que defensaven, què ha passat? Com perquè ara aquesta Unió Democràtica dels últims temps defensi coses que no tenen res a veure amb el que havia sigut ni tampoc el que ha sigut la Unió Democràtica del franquisme, que és un partit ben franquista, i que gent com Miquel Torrent van a la presó. No? Això em va semblar que era molt oportú reivindicar aquest personatge en concret també, perquè trenca molts motllos, perquè obre el ventall ideològic de l'independentisme, i cosa que no voldria que es posés en cap mena de dubte. Hi ha una frase també molt bona que diuen a les Corts a Madrid, quan un diputat espanyol diu, és que vostè és una feminista català radical, i diu, oh, és un dels grans elogis que em fan vostès. Vull dir que aquest és l'home que també quan entra la primera vegada al Palau de Burgos el 23 escriu en el seu diari, aquest sacrifici el faig pensant en el meu suprem ideal, que és la independència de Catalunya. Aquest és l'home que coneixíem aquesta trajectòria i que coneixíem aquells detalls emocionants i tràgics de la seva mort, però que no coneixíem gairebé res del seu corpus doctrinal. I això és el que ha fet en Lluís Duran en aquest llibre extraordinari que acabarà i que pesa. Però al final els llibres són tira. Vull dir, ja podem anar fent pàgines web i tal, que no quedarà res, però els llibres segur que queda. I aquest és difícil que no el veiem, les estanteries, però també et demostra, no?, que hi havia tot una ideologia darrere de Carrasco i Formiguera, que què volia dir la democràcia prèvia, què volia dir la justícia social, i és molt avançat. I després, propostes gairebé socialitzants en l'actualitat, no? No és, és una justícia social molt transformadora. I per descomptat, doncs aquesta visió radical nacional. Res més, només, com que també en el passat vaig ser editor, els llibres a més a més s'han de comprar, i faríem un gran favor a l'editor si ho féssiu, i moltes gràcies a tots.
Bé, en últim lloc, donem la paraula al senyor Lluís Duran, historiador i autor del llibre que avui ens presenta. Moltes gràcies, alcalde, bisbe, familiars, president Enric Torra, Rosa Maria, especialment la Rosa Maria, Sagaries, l'hem vista en el seu hàbitat natural, Tarragona, i jo de la Rosa, com molta gent, em sembla fer un exordi previ, d'aquests darrers anys, cal prendre uns quants ensenyaments. I un, em penso, principal és l'altruisme del patriota. L'altruisme del patriota, el que dona tot per la pàtria no espera res a canvi. Els països es fan grans perquè hi ha molta gent que pensa això. També és un exemple. I un altre és una cosa molt difícil d'explicar però molt fàcil de sentir. L'amor a la terra, a la teva terra, a la teva comarca, a la teva casa, aquells arbres, aquell racó, aquella silueta. Això també és una cosa que no s'aprèn però se sent. I per mi és un exemple també d'aquesta estimació i sobretot, permeteu-me la llicència i fer així un examen de consciència personal, la descoberta de la Catalunya Nova. Els que hem tingut durant molts anys la tendència d'anar cap a la Catalunya Vella, ens veiem una Catalunya Nova, que per exemple és com la Rosa, i aquí mateix, doncs veiem plenament nacional i estimada com a conjunt del país o una part del país, gairebé la meitat del nostre país, si en anem al conjunt nacional, la pàtria que reivindicava Joan Fuster. Bé, quan vas fent presentacions, la gent l'has d'anar escoltant atentament. És un gran aprenentatge. He tingut inputs al voltant del llibre molt sorprenents i no per això, podríem dir, interessants. M'han parlat de una senyora a Girona, de l'interès que tenia de la reivindicació del paper de la dona en la política que feia Carrasco. L'amic Joan Vallvé destacava ahir, pobre Carrasco, el que va arribar a rebre. També és veritat això, entendre que el que arriba a rebre d'un cantó a l'altre un polític, amb el seu final, personalment costa molt d'entendre. Un altre senyor a Lleida em deia que Carrasco el veia com un home profètic, em deia, sembla el que a l'autopista va en sentit contrari i tots van en l'altre sentit. També és un home profètic en aquest sentit. I molt sovint s'ha dit que aquest llibre recorda aspectes de l'actualitat. Malament ens deixen els historiadors sense feina si anem repetint la història. No? Bé, nosaltres som els que estudiem el canvi. Tot això ha anat sortint aquests dies, però bueno, avui també és un llibre, és un dia adequat perquè intentem fer en aquest acte una mica de saó. Sortosament, després de molts dies, a la nostra estimada pàtria hi ha plogut com Déu mana. I això per tots nosaltres, que estimem la terra, és una gran notícia, encara que ens faci patir una mica en la circulació. Però he pensat que un llibre com aquest t'apreta una mica perquè sempre estàs, tu estàs per sota del personatge i has d'estar per sota del personatge. Ets un vehicle per parlar del personatge. Però avui m'atreviré a afegir una cosa que em sembla destacada. També penso que en la figura de Carrasco podem reivindicar el paper dels catalanistes en la nostra història. I per què no ho fem? Per què no reivindiquem més el paper dels catalanistes? No dels grans dirigents, sinó del senyor que tenia una botigueta i que pagava una col·lecció del Patufet, del senyor que pagava una quota per una entitat catalanista mig desapareguda, del que conservava amb amor la biblioteca per anar més. Per què no reivindiquem aquesta herència, que és la nostra herència, i que no recordem? És un fenomen una mica estrany, gairebé d'Alzheimer col·lectiu. Per tant, sóc el vehicle per parlar de Carrasco, honorat per la família que em faci aquest encàrrec, però també penso que hem de començar a pensar que si amb Carrasco comencem a reivindicar la memòria de tots els humils servidors d'aquest país, també ell estaria molt content que ho fessi. Dit aquesta petita introducció, s'ha parlat que igual que ara, no? Que hi ha unes formes de procedir en el llibre de Carrasco que en són perfectament actuals. A mi el que em crida més l'atenció, n'he parlat amb el Manel sovint,
és que Carrasco és un polític que no va a la brega directament. És un home que necessita de tant pau interior. Em sorprèn pensar com amb 8 fills, treballant d'advocat, diputat i amb diferents càrrecs institucionals, tenia temps de tant en tant d'aturar-se i veure què passava en el seu país i on volia que anés. Això és un mèrit important en el període de la República, en el qual els polítics estan podrien dir en l'esgrima parlamentari i polític permanent. Aturar-se, pensar, projectar, reflexionar, és un mèrit especial de la trajectòria de Carrasco. I un altre mèrit especial és la seva obsessió en conjuminar dos aspectes que han d'anar sempre units: consciència nacional i voluntat col·lectiva. Què en faríem d'una consciència nacional sense voluntat de projectar un projecte nacional de llibertat pel país? Segurament uns jocs florals permanents. Uns jocs florals no, uns jocs florals cada 15 dies. Al final ens cansaríem. I què en faríem al revés? Una consciència col·lectiva sense una voluntat col·lectiva sense consciència nacional. Potser que ho estem veient. Esbarriar un projecte polític perquè no sabem què estem defensant. Podria passar també. Encarar tot el que passa. Consciència nacional porta indefectiblement a una voluntat col·lectiva de llibertat per a la nació catalana. Això són dos aprenentatges genèrics que em sembla que sí que són actuals. I un dels aspectes que surten al llibre també són especialment, com ja s'ha dit, significatius. Són els que m'han portat més temps de reflexió i més, podríem dir, aturar-ho, tornar-ho, mirar la bibliografia, tornar a agafar el tema que l'hem viatjat, i són dos aspectes. Un, primer, la reivindicació del dret a l'autodeterminació, però no la reivindicació del dret a l'autodeterminació en termes genèrics. Segurament podríem trobar un activista d'estat català o d'un partit comunista que fes una reivindicació del dret a l'autodeterminació a partir de Wilson o de Lenin. Podria passar. Però on ho fa Carrasco té un especial mèrit. Ell planteja el dret a l'autodeterminació dels pobles en un cenacle que ha de decidir el futur d'Espanya i fer-lo avançar cap a la República. Això és un canvi substantiu. En els homes que seran els futurs líders de la República, ell porta la voluntat de Catalunya d'autodeterminar-se. I aporta, no un principi genèric, sinó una solució política a partir del dret. Per tant, quan es parli de Carrasco, es podrà dir que jo penso que és la persona que primer planteja el dret a l'autodeterminació amb una solució política en l'àmbit estatal i de solució efectiva i possible. Un altre aspecte que també va portar moltes hores de lectura i no desagraïda, també els he de dir, va ser consultar el web vatican.va i repassar les encícliques de Lleó XIII, de Benet XVI, de Benet XV i de Pius XI i trobar-me, sense apriorismes, el referent que agafa Carrasco, i també en la lectura de l'Evangeli, de crear una política nova, catalanista, radical, avançada, com hi diu, socialment i democràtica. Són textos feixucs, en una sala, en un text llatí, però en el qual cal deslligar-se, com això vaig aprendre especialment del meu mestre Albert Manent, de la influència toledana i immergir-se en una herència romana i entendre que l'Església parlava per tot el món i ens donava apostes aplicables a Catalunya i també en democràcies avançades. Això no us he de negar que em va portar molta feina, perquè el llenguatge d'aquests textos no és que sigui planer. Estan fets 100 anys enrere, 80 anys enrere, i a vegades és una dinàmica una mica feixuga. Però quan hi agafes el truc, té la seva gràcia. Per tant, si jo hagués de situar els dos grans reptes del llibre, si hem de parlar del llibre, són aquests dos. Entendre la proposta per l'autodeterminació i una proposta des de fonament cristià d'un catalanisme radical avançat social i democràticament. Però, més enllà d'aquests dos fonaments, també hi ha la proposta específica del que a mi m'agrada dir una panòplia de colors. La proposta política de Carrasco és una proposta com un ventall amb diferents colors.
no de caselles estanques, sinó de diversitat cromàtica. Una diversitat cromàtica que trenca amb la dinàmica habitual dels anys de la República, perquè vol parlar i vol proposar un republicanisme per a tothom. Republicanisme vàlid pels treballadors, per les classes mitjanes, pels antics aristòcrates, pels clergues, pels universitaris, un republicanisme per a tothom. Vol una democràcia de qualitat, garantir drets i deures ben establerts pel dret per totes les persones. Ell li agrada molt l'exemple del Partit Nacionalista Basc, en el qual diu: el mateix dret té la noia militant que acaba d'arribar a l'estructura orgànica com el president del govern basc. El mateix dret. Tots dos són militants de la mateixa estructura amb els mateixos drets. I Carrasco treballa en aquest sentit. I també ell ens parla, en aquesta panòplia de modernitats, ens parla també d'un independentisme amb un projecte per a la humanitat. Els catalans tenim dret, també, com tot poble normalment constituït, a fer una aposta per l'univers, per tots els nostres germans d'espècie. I la proposta de Carrasco és que tots els pobles han de ser lliures i han de viure fraternament. I entre la fraternitat i la llibertat no s'han de combatre entre ells, sinó que s'han de respectar. Evidentment, això és un tret a la línia de flotació dels nacionalismes imperialistes i expansius tan en voga dels anys 20 i 30. Carrasco també fa una proposta, com s'ha dit, socialment avançada. Però m'agrada destacar, perquè és la meva especialitat, que Carrasco és un catalanista radical. Fa la combinació més inèdita dins el catalanisme radical. És amic a l'hora de Macià i deixeble de Prat de la Riba. I el seu horitzó és Pau Claris. Això no acostuma a passar. Dels anys 20 i 30, els que són de Macià no són de Prat. I els que són de Companys ho diuen també. Aquí Carrasco fa una síntesi inaudita, que no és que no passa massa més, ja ho segur, no passa, no passa. I Carrasco és un home devot de dues frases. De dues frases molt arrelades, una al nostre folclore i a l'estimat Àngel Guimerà i el més estimat encara, Enric Morera. Som i serem gent catalana tant si es vol com si no es vol. Aquest fragment l'enxufa a qualsevol discurs. Ja pugui estar davant del president de la República, com de la minoria socialista o de dos diputats del Partit Radical. M'agrada dir que som i serem gent catalana tant si es vol com si no es vol, és el principi bàsic del dret a l'autodeterminació dels pobles, entesa en un llenguatge mostrat i arrelat a la nostra tradició. I també una altra frase cèlebre: petita o gran, Catalunya és l'única pàtria nostra. I a partir d'aquí reivindica contínuament el seu mestratge de Prat de la Riba. No és freqüent aquesta combinació. I no és freqüent també un catalanista radical que surt de fora de la fàbrica de no catalanistes radicals. Manuel Carrasco i Formiguera, un eixit del que se'n deia l'Escola de la Lliga, per tant de la joventut nacionalista, no havia de ser independentista, havia de ser un bon empresari, havia de ser un bon diputat a Corts, havia de ser un eficient regidor de l'Ajuntament de Barcelona, però també és original en aquest aspecte. Surt un independentista del lloc on havien de sortir catalanistes amb voluntat intervencionista a l'estat espanyol. I ara afegiré unes quantes coses noves. I em penses que són significatives. Havent passat el tema del pensament i passant a l'acció, podríem dir també, en el llenguatge que ens entenem tots plegats, que Carrasco fa tots els papers de l'alma. Tots. Si va repassant càrrecs, responsabilitats, deixa pocs àmbits per cobrir. Per entendre'ns, comença de secretari d'una entitat catòlica, la Lliga Espiritual de la Mare de Montserrat, de director d'una revista catalanista de combat, l'Estabet, com ja s'ha dit, regidor, conseller de la Generalitat, diputat, ideòleg d'Acció Catalana, organitzador d'Unió Democràtica de Catalunya i difusor del principi d'autodeterminació en el pacte de Sant Sebastià. Per tant, en Carrasco és que, vaja, diguin-me, no ho sé, només hi falta que sigui entrenador del Barça. Vull dir, que queden pocs càrrecs de cobrir. O sigui, és un personatge políticament en aquest sentit molt complet.
començant de ser secretari d'una entitat catòlica i cobreix tots els àmbits del que és la correcta i completa formació del polític. Passo a la baixa. I evidentment que Carrasco també és un catalanista enamorat d'Euskadi. I per tant es compleix per mi una màxima dels bons catalanistes radicals. Dels bons catalanistes radicals de Catalunya han estat les persones que amb els ulls més esbatanats han mirat entre altres realitats nacionals per projectar-les al nostre país. M'estic referint a Josep Maria Batista i Roca o el mateix Daniel Cardona, un en el camp de les societats gimnàstiques txeques i l'altre d'esportisme britànic i l'altre en el cas del Sinn Féin Republicà d'Irlanda. I tants altres, i altres ens ho veiem. I al darrere, ara no faré tant, em saltaré una mica el que és el relat del llibre, quin home hi trobarem? Bé, hi trobarem un home conscient del perill, del risc, del seu compromís, parla repetides vegades de la consciència d'una mort sobtada, no per voluntat pròpia, sinó per imposició aliena, ja ens entenem, un home de dret que té, i això és, insisteixo molt, per un historiador i especialment important, és fàcil de seguir els seus textos perquè estan ben estructurats mentalment. I alhora, com a bon cristià, no deixa de mirar amb ulls crítics la seva societat, però sempre com a bon cristià li dona missatges d'esperança. Podia ser molt fàcil, sent perseguit per molts catalanistes, bescantat per uns o bescantat per altres, deixar de ser patriota, i ell mai va deixar de ser patriota. Al cap i la fi, acabo amb el llibre, em penso que surten uns quants aspectes que cal tenir en compte, amb el personatge i des del personatge. Podeu conèixer una miqueta més la història del catalanisme. És important conèixer la història del nostre moviment d'afirmació nacional. Som aquí, no debades. Hi hem arribat per algun motiu. No hi hem arribat per la Constitució del 78. Jo ve davant, Estava pensant, per exemple, que podríem recordar aquí a Tarragona la figura de Carles Pallach, de la pàgina del diari de Tarragona, penso que era setmanal, dedicada a Palestra, o de Camp Guàrdies. Resulta que la nit de Camp Guàrdies, un home de Palestra també, és la dona del teu germà, de la meva dona, imagineu-vos com va el país. Per tant, un bon recorregut per la història del catalanisme, un necessari recorregut per la història del catalanisme que cadascú pot fer en aquest llibre, però també fora bo que cadascú fos, que fes, com fa la Rosa Maria, a partir de la memòria de cadascú. Sí, sóc conscient també que el llibre és una mena d'assaig de veure el primer terç del segle XX del nostre país sense apriorismes ni partidismes. Podríem dir que el país no es va mereixer Carrasco? No sé, però és que Carrasco va fer unes propostes que el país no va entendre. Això és així. El país no estava preparat per entendre les propostes de Carrasco. I potser, tornant al que em va demanar l'amic Manel quan érem a Lleida, hi ha un aspecte que és el més frapant de tot plegat, que no surt en el llibre, però que se'n pot deduir fàcilment, com és que un senyor de l'Eixample barceloní, i vaig repetir, un exalumne de jesuïtes, un pare cristià de família nombrosa, un advocat emocionalment catalanista, va tenir, que deia el president Torra, aquesta actitud rectilínia. Era molt fàcil oblidar-se el compromís. És molt difícil, amb tots aquests ròssecs de la família, ròssecs ben daurats de la família, del compromís amb el dret, amb la teva formació, anar seguint. I anar seguint sent conscient que era un petit, ell era un dirigent d'un partit petit, Unió Democràtica de Catalunya, al vell mig, jo penso que Carrasco era al vell mig, de les tensions nacionals, socials, religioses i democràtiques de la Catalunya republicana. Avui podem dir que Carrasco va viure sense xarxa. Va viure sense xarxa. Trista, realitat, però esperançadora, paradoxa. En aquest sentit, també el seu exemple és cristià. Rere la mort i l'exemple. I em penso
que això ho fa més vistent fins avui a que presentem avui aquest llibre. Al cap i al fi, torno al principi i acabo. Espero que amb el llibre de Carrasco, modestament, ja dic, i posant-me en el lloc que em toca, que és de ser Torcimant, que diria Ramon Llull, parlem d'ell, i si darrere d'ell comencem a recuperar la memòria digna, altruista, de molts de vostès, dels seus avis, dels seus tiets, dels seus veïns, de dignes servidors de Catalunya amb tots els mecanismes possibles, em penso que al país li farem un gran servei. I com diu la Rosa Maria, visca Catalunya lliure. Donarem per tancat l'acte. Moltíssimes gràcies a unes intervencions fantàstiques que ens han nodrit aquest capvespre i que ens han donat molt de més del pensar. Llegiu el llibre, el tenim a fora. Llegiu el llibre, aquest llibre, fantàstic. I com s'ha dit a la taula, s'ha parlat d'escola, s'ha parlat de país, s'ha parlat de republicanisme, s'ha parlat de memòria, de recuperar la memòria, totes aquestes qüestions que són les que ens porten aquí a tots nosaltres. Abans amb la Rosa Maria dèiem, aquí a la sala hi ha la nostra gent i de fet estem amb la nostra gent. Velles coneixences i noves coneixences i totes amb la mateixa voluntat de cordialitat, de diàleg, de conversa i de construcció, no? Aquesta construcció positiva cap al futur, tenint en compte aquests pilars bàsics del nostre país, de la nostra Catalunya, no? El país de fuster o el nostre. Aquesta nació, aquest país, que vol i lluita per la seva llibertat, la seva identitat, i el seu reconeixement al feble de. Per tant, aquí estem, llegim el llibre i continuem recuperant memòria per fer-ho. Moltes gràcies a tots.